La primera edició de la Milla Modernista s'ha celebrat aquest dissabte al matí al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Una cursa d'exhibició no competitiva que ha comptat amb fins a 130 participants, molts d'ells ambientats amb atrezzo del modernisme de principis del segle XX. A 3:15 l'alcalde ha donat el tret de sortida perquè els corredors puguin fer els 1.609 metres que s'inicien des del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya per canviar de sentit i baixar Rambla d'Ègara a l'alçada del Centre Cultural. Un cop s'ha arribat al Parc dels Catalans, els corredors han tornat a canviar de sentit per tornar al punt de sortida. La gent, la veritat, que ha vingut molt motivada, tothom va molt caracteritzat i això es nota que Terrassa és una ciutat modernista. El que presentem avui és aquesta distància mítica de l'època del segle XX, de principis del segle XX, que era la milla. Nens i adults han pogut gaudir de menjar i beure un cop han arribat al museu. Aquesta activitat, que ha estat la primera de la programació del cap de setmana i organitzada pel Centre d'Excursionistes de Terrassa, el Consell Esportiu del Vallès, la Unió Atlètica de Terrassa i l'Ajuntament, ha comptat amb l'assistència de molts matiners que passejaven per la Rambla i que s'han aturat a xafardejar.